programa d'aquesta setmana a la secció de golf a les escoles anirem al golf muntanyà, on es va dur a terme un curs de formació al professorat d'educació física dels centres escolars de la comarca d'Osona. A la secció Agile Golf ens parlen de l'Slice i el Push. Seguim amb més lliçons de golf amb Enric López. Des de la PGA Catalunya Resort, l'àrbitre nacional de golf, Josep Canals, ens parla de llegendes urbanes en el bànquer. I al nostre plató rebem la visita de Núria Palau, presidenta del Comitè Femení de la Federació Catalana de Golf. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de golf. El programa Golf a les Escoles va visitar la comarca d'Osona per realitzar un curs més de formació al professorat d'educació física dels centres escolars de la comarca que es van donar cita a les instal·lacions de golf al Muntanyà. Aquesta voluntat que té el Consell Comarcal d'Osona de recollir totes aquelles iniciatives que tinguin un desplaçament, diguem-ne, en el nostre territori. Som Consell Comarcal d'Osona justament per això, no? Per generar iniciatives, vida, moviment, del que sigui, a la nostra comarca. Els representants dels centres Pompeu Fabra i Carme Badruna de Manlleu, Sant Miquel i Paracoi de Vic i Piba de Tona i Joan Balanyà van rebre les seves primeres nocions de golf amb l'ajuda dels tècnics i professionals de golf Joan Bronchales i Xema Iturmendi. Amb l'esquerra baix i la dreta baix. Però pel joc curt, fer això, sobretot pel pat, això... La jornada formativa va arrencar al Club d'Osona amb les paraules de benvinguda de Mercè Puntí, consellera delegada d'Educació, i Ramon Noguer, vicepresident de Relacions Institucionals de la Federació Catalana de Golf i president del Golf al Muntanyà. Seria inexplicable que el Muntanyà no s'hagués ficat amb aquest programa, no? Avui és l'inici. De moment han vingut 4 o 5 escoles. Aquí a Osona tenim 51 municipis, vol dir que hi ha 51, entre 48 i 51 escoles. I ara, si doncs, l'any que ve doncs, això ho doblem per dos. Els assistents van tenir la possibilitat de familiaritzar-se amb el material que cedirà als seus centres escolars i conèixer i practicar algunes de les activitats i exercicis que podran després compartir amb els seus alumnes. Nosaltres pensem que el fet del programa que està portant a terme el golf a les escoles és totalment un encert, és la manera doncs, que es pot arribar més ràpid a la mainada i que es pot popularitzar més el nostre esport. En un ambient totalment distès, on va acompanyar en especial el bon temps, encara que no les teníem totes a primera hora del matí, els participants van rebre una primera lliçó teòrica del joc per després passar-la per pràctica. Fins i tot es van atrevir a disputar un petit torneig de joc curt. Tots van acabar per realitzar els seus primers swings de pràctica en una intensa jornada que va arrencar a les 11 del matí i que va concloure a les 3 de la tarda. Són iniciatives com aquestes que avui esteu fent a Osona i que heu fet a altres llocs que han d'engegar aquest procés de democratització, que en dic jo, i que han de fer possible doncs, que un dia, fent història, com he dit, ens girem i diem mira on érem i mira on som. El programa Golf a les Escoles de la Federació Catalana de Golf ja té la seva pròpia revista. Una revista àgil, entretinguda, però alhora informativa, que dona a conèixer les activitats del programa federatiu, així com consells pels més petits i grans de la casa. Fes-te amb el teu exemplar gratuït!
Estem amb Ferran Julià, creador i dissenyador de la marca de pals Agile, per parlar d'un dels temes que atormenta a molts jugadors de golf, entre altres a mi, que és el tema de l'slice o el push. Hola, Ferran. Hola. Parlem d'aquests turments que són l'slice. Què és l'slice? L'slice és un defecte que tenim quasi tots en algun moment de la nostra vida golfista, que és que com normalment venim fent un moviment de fora a dintre en el swing, tallem la bola i la bola surt recta i després tendeix a anar a dretes. Hi ha diferents nivells de slice, hi ha slice molt pronunciats i menys pronunciats, però en si és en el moment de l'impacte no arribem amb la cara correctament. Això es pot modificar, com sempre hem dit, a través d'una correcció de swing, però a vegades no és totalment això, sinó que és que la gent no té els pals realment ajustats a com tindria de ser. Tenim les slice. I el push, què? El push és quan piques la bola directament i surt recte a la dreta. Dius, què ha passat aquí? Doncs normalment el push és un defecte que n'hi ha poca gent que en tingui, però és un defecte realment de muntatge de pal, de que no és el pal correcte per tu. Aquí és claríssim. I a part de la posició correcta i el swing correcte, amb la vareta, per exemple, què podem fer? Amb la vareta, en l'slice, el problema que tenim quan tu fas slice és que la vareta que tenim és massa dura. Aleshores, si aquesta vareta és dura i nosaltres no fem un moviment gaire correcte, la bola tendeix a obrir-se. Si nosaltres aconseguíssim una vareta una mica més tova o que flexés en la part baixa de la vareta, ajuda a que la cara impacti i desprengui la bola una mica a esquerres, amb el que nosaltres evitem part d'aquest slice. Això, amb la vareta podríem fer-ho, i són les coses que es poden fer. I amb el lie? Amb el lie, els lies es veu molta gent, gent molt alta sobretot, que tenen el pal així. Clar, si tu tens el pal així, quan impactes la bola, el pal s'obre, perquè quan pica el terra, toca a la part de davant. Si s'obre, la bola va a dretes, no va a esquerres. Aleshores, modificar això, s'ha de posar el pal que en el moment de l'impacte sigui pla. Per saber si és pla o no és pla, hi ha una cosa que hauríem de fer tots, que és agafar cinta de pintor, i aquesta cinta de pintor posar-la en la part baixa del pal. No costa gaire, això. I aleshores tenim un pal amb una cinta posada a sobre. Sobretot que ens quedi una miqueta sobreposada sobre la cara. I amb aquest pal anar amb una catifa de golf i tirar boles. Perquè moltes vegades la gent té un lie així o aixà en els stands, però en el moment de l'impacte la toca correctament. Compensa inconscientment. Aleshores, si nosaltres a l'impactar no impactem en el centre, no palem la cinta en el centre, vol dir que el nostre pal, si està cap aquí, vol dir que tenim el pal massa aixecat de la punta, i si està cap allà, és que el tenim aixecat en aquest sentit. Per tant, tu tens de modificar, però si piques impactes en el centre, ja no tens de modificar el pal. És un problema d'estants. Bueno, quan tu t'hi poses el pal, el poses d'una manera, però piques la bola correctament. I el swing weight? En el swing weight, quan tenim un slice pronunciat, el que hem de fer és reduir-ho. Per què? Perquè és més fàcil fer el moviment de tancar la bola si et pesa menys el cap. Un swing weight alt és un pal que pesa de cap. Si tu tens sensació de pes en el cap, et costa molt més el fer el gesto per acabar el moviment correctament. Aleshores, baixar un swing weight és bo per un slice. I el grip? I el grip, en el grip el mateix. El grip, tenim un grip massa gruixut. Si el tenim massa gruixut, no tenim la possibilitat de girar les muñeques i ens passa el mateix que parlàvem amb el swing weight. Posant un grip més prim, tenim més facilitat d'acabar el moviment correctament. A part de canviar el pes de la distribució de pal, si ens fa falta, podem reduir-lo o incrementar-lo. Per acabar, com ho podem fer perquè ens expliquis totes aquestes coses tan interessants en el camp de pràctiques, en el nostre camp de pràctiques, en el nostre club? Bé, nosaltres el que fem és fittings per la gent i ens desplacem als camps dels clubs. Per què? Perquè entenem que fer un fitting davant d'un simulador no veus la bola com vola realment.
Aleshores, nosaltres ens desplacem i fem els fittings a diferent gent i amb diferents pals muntats iguals de swing weight, però amb diferents varetes o amb diferents muntatges. Per què? Perquè realment puguis comparar aviam amb quin treus realment les prestacions que cal. Molt bé, Ferran, doncs moltes gràcies i fins al proper programa. Gràcies a tu. Estem a PGA Golf de Catalunya amb Enric López, professional i responsable de la seva acadèmia de golf. Hola, Enric. Hola, Ricard. Avui per parlar d'un problema personal meu que segur que afecta un piló de gent. Jo des de fa un temps cap aquí tinc un problema bastant seriós en el genoll esquerre que a l'hora de fer el swing, ja que em costava amb el genoll bé, ara em costa encara molt més. Com ho puc fer per treballar menys o per poder jugar amb aquest problema que tinc? Sí, quan tenim alguna lesió física, el primer que hem de fer és anar que un especialista faci una revisió i digui si es pot jugar o no es pot jugar a golf. Si els metges no tenen cap inconvenient, a partir d'aquí els professionals de golf intentem buscar la manera perquè la gent com tu, que té un problema físic, pugui gaudir d'aquest esport i no s'hagi de quedar a casa o mirar-s'ho des de lluny. Llavors, sempre el que intentem és buscar la manera de poder fer un arc de swing lo suficientment bo per poder llançar la bola cap a l'objectiu, però fent que la part afectada pateixi menys, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, en aquest cas, el teu genoll esquerre està afectat i en un swing estàndard és una part important perquè és on te recolza tot el pes a l'hora de la baixada i en el finish. I clar, si fem una vegada no passa res, però si comencem a picar boles veiem que comença a fer mal. Llavors, el que hem de fer és traspassar aquest protagonisme de la cama esquerra a la cama dreta i deixar la cama dreta que sigui la que suporta tot el pes del swing i el de giro també. Llavors, com ho hem de fer això? Doncs d'entrada farem un estanç més petit, posarem els peus més juntets, fent que el centre de gravetat sigui més petit, llavors ens obligui a girar més des d'un punt, i el segon és que el pes recolzarà més sobre el peu dret que sobre el peu esquerre, i farem un swing, sobretot intentant no voler picar fort la bola, intentant que el pal vagi pel recorregut bo perquè la bola surti cap a l'objectiu. Què és el que hem de fer? Recolzant-nos sobre el peu esquerre, perquè llavors és quan ens fem mal, sinó que estem recolzats tota l'estona a la banda dreta i fem un cop, al principi suaus, i després cada vegada més grans, perquè veiem fins on podem anar sense tenir de recolzar-nos a la banda esquerra. T'acomido que ho provis. Va, som-ho, a veure com surt això. Peus juntets. Peus juntets. Peus molt juntets. La bola en el peu dret, hem dit. Exacte, una mica cap al peu dret. Molt suau, molt suau, com si fos un aproig, petitet. Vale. No, deixa que les mans facin el seu release natural, no agafis fort el pal, i fes que la cara del pal obri i tanqui, deixant que el pal segueixi el seu camí. Vale, aquí ho tenim. Suposo que al principi, Enric, això deu ser complicat, perquè, esclar, jo estava acostumat a un altre estant i ara tindré que treballar manera, aquest, no? D'alguna manera és un canvi molt gran a l'hora de fer el traspàs de pes, que no existeix en aquest cas, i això complica molt la manera de fer el swing. Llavors, com sempre diem, sempre s'ha de practicar, i en el teu cas s'ha de practicar una miqueta més perquè el canvi és molt gran. Doncs ja sé el que em toca, practicar, perquè no vull pas perdre el de jugar a golf. Gràcies, Enric. Anna, tu. La Federació Catalana de Golf té diferents comitès, entre ells el femení. Avui tenim amb nosaltres a la seva presidenta, Núria Palau. Benvinguda, Núria. Molt bé, gràcies. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Quines són exactament les funcions del comitè femení? Pues mira, primordialment és vetllar pel golf femení i pels interessos de les jugadores. Un cop tenim això clar,
doncs, és organitzar-ho tot, organitzar els tornejos, i el dir organitzar vol dir des de preparar les targetes, veure que el camp està en condicions, buscar hotel per les jugadores que tinguin un bon preu, etc, etc, etc. O sigui que és tot, hasta el menú, triar un menú que sigui adequat per elles, vull dir que és coordinar-ho tot, buscar sponsors que siguin adequats al golf femení, que no pensem tots igual, i això és el més bàsic. Molt bé, ara ja fa un any que n'ets presidenta d'aquest comitè. Quins objectius t'has marcat en aquesta nova etapa? Bueno, en principi consolidar el que tenim, perquè estem vivint moments difícils, en tots sentits de crisi, i aleshores és que no se'ns escapin tornejos com el Puigcilèpori o el quadrangular, que hi hagi més incentiu, inclús la liguilla, però com a objectiu, doncs m'agradaria des d'avui augmentar el número de federats femení, perquè en aquest moment doncs, em sembla que representem un 30%. M'agradaria també fer, em fa molta il·lusió, quan pugui, organitzar un maig a l'hora de tots els camps de Catalunya. I bueno, ara fa precisament, aviat farem la segona edició, vam fer un torneig de delegades, perquè penso que la figura de la delegada és important de promocionar-la i que és clau en el futur del golf femení. Creus que la participació femenina ha de millorar en les competicions oficials? Sí, realment ha de millorar. El que passa que això també ve donat de que, per exemple, els stroke plays són molt competitius i la dona, potser per l'educació que s'ha rebut durant molts anys i així, no és tan competitiva. Llavors se l'ha de fer una mica més atractiu, buscar maneres de motivar la participació. I les necessitats de les jugadores femenines són diferents a les dels homes? Jo crec que sí, jo crec que, és el que he dit, en part per l'educació, però jo crec que la dona no és tan competitiva, l'home ho és molt més. Penso que s'han de cuidar amb les dones els detalls, buscar que hi hagi caliu, que els sigui fàcil d'apuntar-se, que no sigui simplement per anar a jugar i fer cops, sinó que hi hagi alguna cosa més. Aquest, el forat 19, per entendre'ns, és important de cuidar-lo. I les jugadores són molt exigents. Creus que la federació té prou sensibilitat envers elles? Bueno, sí que jo penso que la federació ha fet un gran esforç en adaptar-se als nous temps. El que passa que sí que s'ha de millorar. Lògicament, estem parlant d'un esport de majoria d'homes, inclús en qüestió de dirigents. O sigui, els clubs de Catalunya, tots són presidents, em sembla que només n'hi ha un, que és una dona la presidenta, i a més no exerceix, vull dir que ho fa al fi. Llavors, potser falta una mica de sensibilitat de cara a la dona a fer els tornejos més atractius. De totes maneres, tenim un bon fitxatge a la federació, que és la Luz, que ha portat... Coneixem. Ha portat molta sensibilitat en aquest sentit, ens entenem molt bé i ho vull remarcar perquè és important. I tant que sí. I t'agradaria crear alguna nova competició per engrescar les jugadores? Bueno, aquesta sí que és el que t'he dit, em faria molta gràcia el de fer un torneig a l'hora de tot Catalunya, de totes les dones. I després, una cosa que també m'he trobat amb dificultats, que ho he començat però trobo dificultats, és hem fet matxos amb altres federacions. Perquè et trobes en que hi ha federacions que no tenen ni representació femenina, ni han que et diuen que no volen sortir de la seva comunitat, que no hi ha prou diners,
perquè en aquest moment doncs, els pressupostos de les federacions sabem que han baixat i la dona és de les que se la carrega més. I què els diries tu a aquelles espectadores que tenim ara aquí davant perquè s'animessin a jugar a golf? Bé, que és un esport, bueno, per mi és el rei dels esports, tot i que jo vinc del món del tennis, però jo el vaig descobrir tard. Però només porta que beneficis, tant de cara a la salut com mentalment, t'inhibeix dels problemes i de veritat que les dones que no ho han provat, que ho facin perquè només en trobaran que beneficis. Doncs moltes gràcies, Núria, i molta sort en aquesta nova etapa. Doncs moltes gràcies i fins la propera, quan vulgueu. Estem amb en Josep Canals, àrbitre nacional de golf, i avui en una situació diferent. No estem en el verd del camp, sinó que estem a dins d'un bànquer. Un bànquer que també tenen llegendes urbanes, no, Josep? Correcte. I alguna d'aquestes llegendes podríem començar per la de les fulles. Típic, a vegades, quan hi ha arbres com aquí, ens podem trobar amb la nostra bola amb dues fulles. I diuen que perquè hi ha dues fulles, tinc penalitat si en trec una i penalitat si en trec una altra. Bé, hi ha una decisió que és la 1412, una decisió molt llarga, crec que és la més llarga del llibre de decisions, on contempla situacions d'aquest tipus en què un jugador pot infringir amb un acte diverses regles o en diversos actes diverses regles. En aquest cas, el que diu és que com tu estàs infringint la mateixa regla amb un mateix acte, només tens una penalitat. És a dir, si tu agafes les fulles i les treus les dues o les tres que hi ha a prop, tant si en treus una com dues com tres, estàs infringint la regla, però només et tens penalitat per una vegada. Llavors tindries dos cops de penalitat. El tema és si després jo dir-te això i saber que tens aquesta penalitat, que ja l'has assumit, segueixes traient fulles. Ja seria un acte diferent amb el qual tornaries a tenir penalitat. Però en el que tu planteges només tindries una penalitat de dos cops. Perquè recordem què passaria si trobéssim una fulla aquí. Què ens diuen les regles? Què podem fer? Les regles diuen que no podem tocar impediments sols dintre d'un bànquer. Aleshores, o hem de jugar com està, o si volem penalitzar-nos amb dos cops, la podem treure. I després una altra situació que es dona de vegades és trobar una bola de pràctiques a prop de la nostra bola. Bé, aleshores estem parlant d'una obstrucció movible. Les regles et permeten, com vam veure en programes anteriors, treure una obstrucció movible sense penalitat. És una cosa artificial que hi ha dintre el bànquer, en aquest cas una bola de pràctiques, perquè el forat aquest està a prop d'un camp de pràctiques, tu la pots treure i no tens cap penalitat. Un moment, Josep. Sé d'una altra llegenda urbana que diu que no poden haver-hi dues persones dintre el bànquer. Bé, aquesta és de les llegendes urbanes més estranyes que he escoltat mai, però és cert, li ha passat a la meva esposa. No hi ha res a les regles que prohibeixi que dues persones estiguin al mateix temps dintre l'obstacle. Doncs jo puc entrar aquí, evidentment, si tu em demanes que marxi cap enrere perquè et molesto, doncs cap problema, però no hi ha cap penalitat perquè hi hagi dues persones dintre del bànquer. Molt bé, Josep, doncs un altre dubte resolt. Ja ho sabeu, amics, si teniu qualsevol pregunta per al nostre àrbitre, la podeu enviar en el nostre correu electrònic o en el nostre Facebook. Just a dream, just to be alive.